Molt bona tarda, Badó i companyia. Avui no estem de sort. Ha sortit el sol, sí. Però és l'últim programa i l'última vegada que fa reportatge sobre el Barça i l'Espanyol. Però bueno, primer parlem del Barcelona, perquè el seu joc ha baixat de nivell. Sí, sí que ha baixat. Evidentment, el Barça és el millor i està sempre dalt de tot, doncs costa, no? El nivell dels altres equips també i la motivació també puja, no? I això, vulguis o no, anar a la Barça també els hi perjudica. Sí, bueno, ha baixat el nivell, però jo considero que és una cosa normal. A veure, amb el nivell del Barça ens tenia molt ben acostumats. També crec que les cruifades que ha fet en Guardiola fins ara han sortit sempre bé. Havien de fallar. Aquestes coses de que fa jugadors de segona línia i ficar-los sempre i que sortís bé sempre, havia de fallar. Ens fa patir molt i ens alegra molt. Jo no sé com explicar-ho ja. Ni sé què li passa. Suposo que sigui una mica de baixant l'han tingut. No es pot estar sempre a dalt de tot. Serien superhomes, i això no és veritat, no pot ser. També s'ha demostrat que tindre plantilles molt grans i molt ben pagades no és definitiu. Well, va ser uns quants dies, un cas dos de set partits, però no crec que no està ara en forma. Home, ha baixat. Què vols que et digui? Clar que sí, canviat de direcció. Però tenia fe. Futbol ja té això. No tothom és perfecte, però el Barça és el Barça i el Barça ens donarà moltes satisfaccions encara aquest any. Visca el Barça! Visca el Barça! Visca el Barça! Yeah.